Els pobles menuts individualment suposen poca rellevància pel que fa a la totalitat de la població, però sí que és de veres que és on se concentra una població que no puguem ser poblacions de segona o de tercera, han de ser poblacions on puguem accedir a tots els serveis i a que els serveis siguin de qualitat. Una de les principals línies de treball és això, és buscar una alternativa a la poca indústria, a la poca agricultura que avui dia n'hi ha a Senyera. Tenim poques empreses i tinguem un atur elevat. Necessitem aportar noves empreses per a que la gent del poble tingui l'oportunitat de treballar i no se n'hagi d'anar fora. Fins ara s'havia fet una política de creixement massiu, s'havien projectat en el poble un creixement que no corresponia a la realitat de Senyera, no corresponia al creixement projectat en l'augment de la població real i en les capacitats reals del poble. S'ha sobredimensionat el creixement demogràfic i el creixement industrial. I això ha fet que se perguera molta energia, molts esforços i se fera una gestió de molt però sense concretar. I el que pensem és que val la pena anar a poc, fer les coses ben fetes i centrar-nos en solucionar pas a pas, a poc, anar creixent d'una manera racional i l'espai que tenim anar aprofitant el 100%. Però ens hem trobat que altres àrees, bé siga lectura, bé siga en l'àrea de teatre, no n'hi havia res, no n'hi havia una programació. I ahí és on hem intentat posar la nostra aportació, de fer al llarg de l'any un club de lectura on s'ha integrat a la gent del poble, on s'han fet diverses exposicions de llibres, introduir o reintroduir el tema de la pilota valenciana. La pilota valenciana és un esport autòcton que ens pareix molt important i que des de les institucions hi hem de donar suport.